Treballadors de l'Ajuntament de Tarragona s'han concentrat a les portes del mateix en senyal de protesta per les retallades en drets i sou que asseguren pateixen actualment. Reivindiquen drets adquirits de fa 40 anys i que ara el govern de Ric Humà denuncien ha retallat. És el cas, per exemple, del Fons Social dels Treballadors Jubilats, l'indemnització per jubilació anticipada o premis d'antiguitat, entre altres. Els concentrats també han denunciat l'abús de la temporalitat amb un 47% d'interins a la plantilla. La convocatòria unitària de tots els sindicats de l'Ajuntament coincidia amb la reunió de la Comissió de Serveis Generals que ha de treballar possibles al·legacions al pressupost en el capítol de personal.